Dins del projecte esportiu i solidari de l'associació Roquerola Alternativa Solidària, els usuaris de la residència Sant Jordi i la Fundació Vallès Oriental van compartir fa uns dies una jornada conjunta d'activitats esportives. Una jornada on es van enfrontar en un partit de voleibol que es van portar a la residència Sant Jordi per 2-16-1. Un partit que, tot i les ganes d'uns i altres, no era competitiu i que vol fomentar la connexió entre les dues fundacions i els seus usuaris. Avui hem tingut el plaer de comptar amb la Fundació Vallès Oriental i la residència Sant Jordi en un partit de vòlei, fent una miqueta més, un pas més per la inclusió d'aquests dos col·lectius, els dos que són de la Roca del Vallès, i avui ha sigut un dia ple d'il·lusió, de compartir, de disfrutar, i hem viscut un dia inolvidable, també amb un pica-pica amb jocs d'aigua, i per nosaltres com a punt de connexió ha sigut un plaer poder comptar amb tots plegats. Una jornada de diversió i esport que va tenir lloc a les instal·lacions de la residència Sant Jordi i que serveix per estrènyer lligams entre la residència i la Fundació Vallès Oriental i que suposa una passa més del projecte esportiu i solidari d'Alternativa Solidària, que organitza activitats com aquesta en les dues fundacions i que aquesta passada setmana va aconseguir unir aquests dos mons.